La Festa del Riu va arribar a Manresa amb una nova edició amb estands d'empreses i entitats de l'economia social i solidària de la Catalunya Central. Aquesta festivitat busca reivindicar el poder transformador de la cultura i l'economia social i solidària, a la vegada que serveix com una mostra d'empreses i entitats amb un rerefons social i solidari. La Festa del Riu, doncs, és una celebració que és una mica hereva de la mostra d'economia social i solidària que celebraven fa uns anys. I la idea era una mica, doncs, mostrar això, les diferents entitats i projectes que hi ha a la ciutat i a la comarca. La fira va tenir com a principals escenaris el Pont Nou i el Pont Vell de Manresa. Durant tot el dia es van fer activitats i tallers a la vora del riu Cardener, orientats a tots els públics. Hi van participar 25 entitats de l'economia social i solidària de la Catalunya Central. Degut a l'èxit que va tenir la iniciativa l'any passat, es va decidir repetir el seu format en el mateix espai. Enguany ha tornat a tenir un gran seguiment, amb propostes i activitats dirigides a tota la família. Entre elles es van organitzar tallers d'anellament d'ocells, de construcció de joguines, així com jocs i una sessió de contacontes i manualitats de comerç just. També es va organitzar un itinerari guiat pel riu per a gent gran, una ruta històrica per l'economia col·lectiva de la ciutat. A l'acabar, es va fer un taller de moviment, natura i humor que va donar peu a una última activitat al matí, una experiència gastronòmica on es va poder tastar les receptes de diferents projectes d'economia social i solidària. Ja a la tarda, el Passeig del Riu va ser l'escenari dels últims actes de la fira, dos espectacles culturals carregats de missatges. Per una banda, l'obra teatral de Titelles, titulada Rigoberta i algo indigo, i finalment l'espectacle multidisciplinar Tarap, que va arrodonir la jornada.